Exposició Eduard Toldrà, de l'Arquet a la Batuta. Aquest 7 d'abril es va commemorar el 125è aniversari del naixement d'Eduard Toldrà, home de carisma i do de gens i músic d'obres de gran lirisme i musicalitat. Aquesta mostra, organitzada per la Biblioteca de Catalunya, ofereix al visitant l'oportunitat d'acostar-se a la figura del compositor català. Excel·lí per allà on passà, primer com a violinista i després com a compositor, pedagog i director d'orquestra. La seva primera actuació en públic va ser a l'edat de 7 anys. La documentació exposada s'articula al voltant dels eixos següents: el Toldrà intèrpret, el compositor de cançons i música ballable, el compositor i actor d'obra escènica, el compositor de cobla i orquestra, el Toldrà director i els seus deixebles i amics. L'exposició es podrà visitar fins al 24 de juliol de 2020 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya: www.bnc.cat.